Bon dia, comencem l'entrevista amb l'Albert Pinyol, el gerent de la cooperativa del Taller L'Àurea i de l'Àurea Fundació, i l'Alicia Marina Guerrero, directora de l'àrea de Fundació i Inserció d'Àurea. Bon dia. Bon dia. Com Bon esteu? dia. Doncs abans de tocar una mica temes de l'actualitat i mirar cap al futur, fa poc vau fer una de les trobades anuals que fèieu i veu dibuixar un full de ruta per canviar una mica el paradigma d'Àurea. D'on ve aquesta motivació per fer aquests canvis i cap on anireu a partir d'ara? Molt bé. Bé, Àurea porta una trajectòria de més de 50 anys desenvolupant serveis, activitats per persones amb discapacitat intel·lectual, per col·lectius vulnerables, i bàsicament el que vam fer va ser un procés d'aturem-nos, pensem, no?, què volem que sigui la nostra entitat dels propers anys, i bàsicament el que volem d'alguna manera és seguir mantenint els serveis que portem més de 50 anys prestant però des de l'àmbit de l'excel·lència, no? Intentar oferir el millor a les famílies i a les persones amb discapacitat i al mateix temps donar cobertura a les noves necessitats. Estem en un entorn cada vegada més canviant, cada vegada hi ha noves patologies que presenten els nostres usuaris i treballadors i per tant hem d'adequar els serveis, hem d'adequar els centres i també hem d'adequar els professionals a poder donar aquesta millor assistència o aquest millor servei a les persones. I parlant ara de centres, un dels grans canvis en vista cap endavant serà aquest hivernacle cultural que es posarà en marxa durant aquest any i la gestió la farà íntegrament Àurea. Què vol dir efectes pràctics aquesta gestió? Com ho agafeu? Molt bé, doncs jo crec que l'hivernacle respon també a tenim un propòsit, que és construir futurs, no? Doncs a les persones amb discapacitat i també a les seves famílies i persones en risc d'exclusió o problemàtica derivada de la salut mental. Però no només això, també treballem molt per transformar la societat i aquest hivernacle dona resposta a tot això, no? Serà un centre cultural i social, a més d'un espai gastronòmic de primera qualitat, i el que busca és donar això, construir futurs per les persones, ja sigui a través de la inserció laboral, ja sigui a través de la cultura, d'activitats socials. Sí, en el fons és una oportunitat que se'ns ha ofert i que se'ns ha aparegut i que realment entra amb total... és a dir, és una mica la nostra missió, no? La nostra missió és apropar-nos a les persones i sobretot apropar-nos a la ciutat, no? Per tant, l'hivernacle cultural és un espai pensat des d'Àurea, però per les persones i sobretot per la ciutat. Desenvolupant aquest títol d'hivernacle cultural i gastronòmic, efectes pràctics, què vol dir? Quines activitats s'hi faran o com ho notarà la ciutadania? L'hivernacle serà un espai ubicat al Parc Central, en el qual s'hi desenvoluparan dos grans activitats. Per una banda, oferirem activitats culturals, oferirem una agenda d'activitats culturals pròpies, on posarem en valor, evidentment, l'economia social, on posarem en valor les entitats del tercer sector i intentarem d'alguna manera oferir activitats de cultura amb valors. Al mateix temps també oferirem un espai gastronòmic, un espai gastronòmic també de primer nivell, on intentarem oferir una oferta variada de territori, de proximitat a tota la ciutat, no? Per tant, serà un espai obert per tothom, en el qual hi esperem que sigui un espai acollidor, agradable, però sobretot un espai on hi passin coses, no? Un espai on la cultura, on els valors, on la missió social entri una mica en conjunt per poder oferir, no, aquest espai obert a la ciutat per totes les persones. I que aquí comptem també, no? Pensem molt amb totes les entitats de la ciutat, del territori que hi formin part, que ho puguem fer conjuntament, no només a Àurea. I sí que fa molts anys que fem activitats de transformació social i que som nosaltres els que ens desplacem als espais, a les escoles, als instituts, a diferents centres, entitats, i ara ens permetrà tenir un espai propi on la gent també podrà venir, no?, a desenvolupar aquestes activitats amb nosaltres. Per tant, obert no només entitats i grups socials de la ciutat, sinó també la gent que hi pugui fer activitats del dia a dia. Sí, de fet, estem començant a desenvolupar el pla d'activitats tant de l'hivernacle i evidentment que estem contactant amb les diferents entitats socials i culturals de la ciutat, estem contactant amb agents econòmics, estem contactant amb associacions de veïns, estem contactant amb tothom. O sigui, volem que sigui un espai de tothom i per tothom. Val? Sí, si hi ha algú amb qui encara no ho hem fet, obertíssims també a rebre'ls, I després un altre punt en vermell marcat segur al vostre calendari és doncs, l'inici d'obres el 15 de febrer d'aquest edifici al plaça del Rei, que serà un espai polivalent on, a part de fer-hi serveis i activitats, també acollirà una residència que gestionarà també l'Àurea. Quin paper jugarà aquest edifici a la ciutat?
Aquest també és un projecte que ens fa molta il·lusió, que no neix ara de sobte, sinó que fa ja uns anys que l'estem treballant i que l'estem treballant també pensant en un futur, no? Estratègicament tenim una llista d'espera, hem de donar resposta, al territori hi ha moltes persones esperant també per accedir a una llar residència. Una llar residència és un servei en què les persones compten amb un suport professional i durant el dia tenen un altre servei assignat o treballen, no? Un centre de dia. Llavors, aquest edifici comptarà amb 21 places per a aquestes persones i, a més, a la planta baixa, tot i que això serà una segona fase, tindrem una oficina oberta a tota la ciutadania per, no, aquesta una mica finestra única d'entrada àurea. No? Qualsevol persona que tingui una necessitat es podrà adreçar a aquestes oficines, que, a més, també esperem comptar amb un espai polivalent per fer formacions, per fer exposicions, per fer allò que les persones o la ciutat també necessiti. Sí, de fet, una de les coses que més ens preocupa i al mateix temps ens ocupa és oferir aquells serveis que ara mateix les famílies o les persones necessiten. Ara mateix a Àuria necessitaríem molts més espais com els de la plaça del Rei per poder donar resposta a aquestes necessitats. Tenim una limitació, no tenim capacitat, nosaltres i moltes entitats de l'economia social, no tenim capacitat per poder fer grans inversions i, per tant, per construir habitatge, per construir vivenda, i per tant hem hagut d'esperar gairebé 2 anys a que l'administració ens ajudés a poder finançar les obres d'aquest edifici i per tant un cop hem tingut el finançament tancat podrem començar aquestes obres. Però sí que és cert que una de les demandes, no, que sempre fem a l'administració és que l'Anoia és un territori que ara mateix necessita uns serveis públics que no existeixen, no hi ha una llista d'espera important i per tant sempre intentem reclamar, no, que ens ajudi en el que seria el finançament, la compra, l'adquisició, la rehabilitació, la construcció d'espais nous per donar aquests serveis a les famílies que tant ho necessiten. I, perdona Alicia, molt important això d'una mica desembossar aquesta llista d'espera que teniu amb aquest nou equipament que permetrà que molta gent en surti beneficiada. Correcte, sí. Tenim moltes persones, no, que estan en una situació de vulnerabilitat, que necessiten d'aquest tipus d'habitatge i això donarà resposta a gran part d'aquesta llista. Després creiem que està molt ben ubicat, vull dir, està al centre de la ciutat, serà un espai en el que aquestes oficines, no hi ha un servei concret, sinó que la gent també podrà venir, que quan tens una necessitat és el que necessites, una resposta ràpida i que t'atenguin quan ho necessites. I també aquest edifici comptarà amb el servei d'inserció laboral, que és una de les grans missions que té la Fundació Àuria. Sí, volem estar a prop de la gent. Dins el nostre pla estratègic volíem apropar-nos a les persones, apropar-nos a la ciutat, perquè entenguin que oferim un servei obert a tothom. Per tant, el fet de posar a la planta baixa aquest, no, com deia l'Alicia, aquest punt d'informació d'Àuria servirà per atendre totes aquelles necessitats de les famílies i una de les necessitats més urgents i que la nostra comarca més pateix és aquests alts índexs d'atur. Per tant, tenim un servei especialitzat en posar en contacte persones que estan en situació d'atur i empreses, doncs aquest servei el traslladarem al centre de la ciutat perquè qualsevol persona s'hi pugui adreçar i pugui fer ús dels nostres serveis. Per tant, complim aquesta doble missió, no? O sigui, apropar-nos a la ciutat, apropar-nos a les persones i al mateix temps oferir nous serveis a les persones. En 1 any i mig crearem unes 30 places de llar residència, no? Que donaran un gran oxigen, no? A aquesta llista d'espera que tenen les famílies i per tant en 1 any i mig podrem donar resposta a totes aquestes famílies que ja fa temps que ens estan demanant aquests serveis. I esperem que això sigui un punt d'inflexió per poder, doncs, adaptar nous edificis de la ciutat per fer-ne més. És complicat. La nova llei d'accessibilitat és molt estricta i, per tant, aquest edifici l'havíem de rehabilitar, però al final no hem pogut. La llei d'accessibilitat és tan estricta que ens obligava a fer uns passadissos, uns ascensors, uns espais molt amplis que ara mateix l'edifici no tenia. Per tant, hem hagut d'optar per mantenir la façana, evidentment tirarem tot a l'interior i mantenint la façana construirem de nou, no? És a dir, que la rehabilitació és complicada, és complexa. Requerim de molts metres quadrats, ens assimilen al final com si fóssim un espai hospitalari, no? I això requereix de molts metres quadrats per poder desenvolupar una vivenda. Doncs Albert, Alicia, gràcies per la feina que feu i moltes gràcies per acompanyar-nos aquí a Ràdio Igualada. Gràcies a vosaltres per Gràcies. contar.